Pues bé, una mica la roda de premsa d'avui és continuant les activitats que estem fent des de la UGT, doncs, perquè doncs, el més aviat possible doncs, es produeixi la modificació legal de la jornada de treball. I avui el que us presentem és un estudi adaptat doncs, a la realitat catalana, però al mateix temps amb un cartell com heu vist i hem anat fent assemblees, però anirem fent doncs, activitats doncs, al voltant d'introduir el debat. Jo crec que el debat en el conjunt de la societat hi és, perquè doncs, la gent a nosaltres, quan estàvem en moments del Covid, els treballadors en general, et podies trobar al carrer, et preguntaven si, com aniria algú dels ERTOs, si tindrien cobertura o no cobertura, o en certs moments, quan hi ha el debat del salari mínim interprofessional, quan pujarà, quan no pujarà, i és cert que ja fa molt de temps doncs, que la gent pregunta quan es produirà doncs, la reducció de la jornada de treball. No? I per tant, jo crec que és una qüestió que no només és una proposta sindical concreta, que pot ser una millora, que la gent no interpreta que és bona fins que ho veu, sinó que ja abans veuen doncs, que és una cosa doncs, que la gent vol. No? Per tant, jo crec que estem davant d'una demanda després d'haver aconseguit el que hem aconseguit en estabilització del mercat de treball amb la reforma laboral, que evidentment queda i encara hi ha precarietat, però n'hi ha menys, amb els increments que hem fet de salari mínim, que no és suficient i que estem ara en el debat del salari mínim i que acabi sent doncs, el 60% del salari mig. També recordar la sentència que hem guanyat a nivell europeu, que cal ara l'aplicació a nivell de l'Estat espanyol amb el tema de l'acomiadament improcedent, doncs l'element de la jornada, de la reducció de la jornada de treball, per nosaltres és un tema nuclear i per nosaltres no és un tema estrictament, com s'ha dit, de legislatura, sinó que és un tema a curt termini. És a dir, no és d'aquí que s'acabi la legislatura, sinó que creiem doncs, que durant l'any que ve hauria de poder estar aprovada. És cert doncs, que tot el procés de diàleg social doncs, no ha anat bé per aconseguir un acord tripartit, per tant, més enllà de si la COE canvia de posició o no, que doncs, creiem que és el moment doncs, de que el govern legisli amb un acord doncs, amb els sindicats i que això faci el procés parlamentari. I en aquest procés parlamentari el que la patronal no ha volgut negociar, doncs que es pugui negociar en aquest procés parlamentari amb els grups parlamentaris. En altres acords, sobretot especialment quan han estat tripartits, normalment el que demanem les organitzacions signants d'aquests acords és que es garanteixi la integritat del text, que no s'entri en procés d'esmenes, perquè pot desestabilitzar l'acord, perquè al final la negociació no, són elements d'equilibri, un per aquí, un per allà, doncs que poden, si hi ha esmenes, doncs poden distorsionar un acord global tripartit. En aquest cas, la nostra proposta és que anem a un projecte de llei que sigui bàsic de reducció del temps de treball a 37,5, amb alguns aspectes concrets que es poden situar, i per tant que entrem en un procés d'esmenes amb els grups parlamentaris no? per poder arribar a l'acord final. És a dir, allò que no s'ha produït en el marc de la mesa del diàleg social que es produeixi en el marc del debat del Congrés amb tots els grups parlamentaris, especialment amb els de la majoria d'investidura. Si en aquest mentrestant doncs, s'hi afegeix la COE, doncs benvinguda. A nosaltres ens diuen que pel rang de llei que estem parlant no val allò del Real Decret, s'aprova, és efectiu i després es convalida el procés d'esmenes, sinó que és un altre rang de llei no? que ha d'anar al Congrés, que ho ha d'aprovar la mesa del Congrés, i aproximadament ens diuen que és un procés parlamentari d'un mig any. No? Per tant, estaríem en aquest escenari. Quan en el Feijóo l'altre dia li dic, no? en el próximo medio año, no? que si tu el d'allò també era en aquest element, perquè nosaltres el que preveiem és doncs, bueno, que es faci i per tant que si no és abans d'any, principis d'any, això pugui entrar al Congrés, faci el seu procés i puguem entrar en aquest procés, per tant podem-nos plantejar doncs, que si no hi ha un canvi en la COE d'actitud, doncs, que en el proper, no? durant l'any que ve, especialment doncs, calculant aquest mig any, això pugui ser efectiu. No? Perquè
la voluntat, com us deia, la gent voti el que voti, vol reduir el temps de treball. Jo crec que això és una cosa que si li pregunteu a qualsevol i fins i tot doncs, a vosaltres, no? Tots volem treballar menys. No? Segurament els nostres familiars, pares, mares i avis, doncs, l'objectiu era quantes més hores extres millor per tindre un raconet, per la segona residència, pel que fos. Jo crec que les, no? El que estem majoritàriament ara actius al mercat de treball i la gent jove encara més, doncs el valor del temps no és per treballar i per fer més diners, sinó que el valor del temps és per poder fer altres coses i, per tant, tindre una feina que ens permeti fer altres coses, però no tindre que estar en una feina 7, 8, 10, 12 hores, no sé quants dies, per després poder gaudir poc temps corrents i cansats. No? Per tant, el valor del temps, les generacions actuals, doncs el valorem en un altre context, no en el valor dinerari de les hores extres. Que tenim també un excés, com es veu al final de l'informe, tenim un excés d'hores extres, que això també permetria al mateix temps una distribució doncs, del temps de treball i fins i tot generació de llocs de treball. Hi ha un altre mantra, que en part mig desmuntem en l'informe, que és el discurs aquest, podríem dir, buenista de les patronals, dir, no, això s'ha de negociar a la negociació col·lectiva. No? Com si fos un tema de que fer una llei que per tothom sigui les 37 i mitja sigui com una imposició legal o un decretazo. Per què ho diuen? Perquè com veurem, en la negociació col·lectiva pràcticament no hi ha cap conveni per sota de les 37 hores i mitja. Aquí hem tingut un procés que va ser amb la crisi econòmica i les reformes laborals, entre altres coses, si recordeu, es van carregar l'ultraactivitat, que ara l'hem recuperat en la reforma laboral. Llavors, a part que vam quedar topats salarialment, no? I fins ara, en l'última crisi aquesta de preus producte de la guerra d'Ucrània, en els convenis col·lectius vam començar a poder recuperar poder adquisitiu, una altra cosa que va quedar absolutament bloquejada era la reducció de la jornada de treball en còmput anual. Per tant, traslladar, dir, no, això ho farem en la negociació col·lectiva, quan la reducció de les hores de treball està absolutament bloquejat, si ho portem a la negociació col·lectiva i la patronal diu no, doncs ja queda bloquejat. Per tant, no és un element o no és un argument. Nosaltres creiem que hi ha d'haver un marc legal que li doni àmbits de negociació i adaptació a la negociació col·lectiva, però que hi ha d'haver una llei paraigües que digui, escolteu, en el període X d'un o dos anys s'ha de passar i hem d'arribar a les 37 i mitja. No? I per tant, després, doncs, en funció de cada sector o de cada empresa, hem de trobar la seva adaptabilitat. Entrant a l'informe, per nosaltres hi ha una dada que és demoledora i especialment doncs, pels treballadors i treballadores de Catalunya, que és el que estem parlant avui. 7 de cada 10 treballadors, mirant tant informació sortida de l'IDESCAT i analitzant els convenis col·lectius, 7 de cada 10 treballadors es veurien afectats positivament per la reducció del temps de treball a 37 hores i mitja, és a dir, que sortirien beneficiats. Això estem parlant aproximadament, amb números rodons, que dels 3.300.000 persones que tenim en actiu al mercat de treball a Catalunya, 2.100.000 es veurien beneficiades per la reducció del temps de treball en una mesura o una altra. No tothom està a 40, hi ha gent que està doncs, en menys, les mitjanes estan, a nosaltres ens ha sortit 38,8 a Catalunya, amb els anàlisis que hem analitzat, hi ha alguns estudis a nivell estatal que diuen 38,4, però això són mitjanes, no? Que al final les mitjanes, falta veure qui està més a prop de les 40, qui està més a prop de les 37 i mitja. Per tant, el 70% de la població treballadora de Catalunya es veuria beneficiada d'una manera o altra de la reducció del temps de treball. Creiem que això és un impacte molt beneficiós doncs, per la gent, amb la gravetat que hi hagi en funció del sector d'activitat que estiguis. I l'altra dada, també significativa, doncs és el que afecta els convenis col·lectius. Dels convenis col·lectius amb afectació a Catalunya,
el 86% dels convenis col·lectius que s'apliquen a Catalunya, per tant, siguin d'àmbit català, d'àmbit estatal, estan per sobre de les 37,5. Per tant, és evident que no és una mesura per unes quantes persones, sinó que és una mesura per tothom que poden sortir beneficiades. Les mitjanes són mitjanes i a les mitjanes ens trobem, doncs, el sector públic és el que està tirant de la reducció de la jornada, no? Amb 37,5 i en molts àmbits ja amb 35 i tot, però la immensa majoria de sectors privats estan per sobre, excepte el que podíem situar grans empreses, no? Que sí, que poden estar, doncs, per sobre, perquè hi ha uns acords moltes vegades de flexibilitat, de jornades anuals, tota una sèrie d'elements, doncs, que fan que estiguin per sota de les 37,5, però per tant estem davant d'una proposta que afecta la immensa majoria de la gent treballadora a Catalunya. Per això nosaltres també, doncs demanar al partit a la majoria, doncs, de partits polítics a Catalunya amb representació a Madrid i al conjunt de la societat, que això ha de superar el debat i el pim-pam polític i per tant que és una millora pel conjunt de la gent. També és cert que no cal extendre-s'hi molt, però que la tecnologia ha evolucionat molt durant aquests anys i si ha evolucionat tant la tecnologia, però amb aquesta tecnologia es fan les coses millor, doncs es pot reduir el temps de treball per fer el mateix que allò. No ha de tindre gran impacte. Nosaltres, per aquells sectors i aquelles activitats, i també és veritat, en funció del tamany de les empreses, no tenim cap problema de que el marc legal, doncs, faci un paraigües perquè tothom s'hi pugui adaptar, però creiem que és una necessitat. No podem destriar entre els sectors que sigui més difícil, els excloem, no? I els que sigui més fàcil ho fem ràpid, perquè ens entenguem. El sector del comerç i l'hostaleria, que són un dels sectors, doncs, que tindrien un impacte major en la reducció del temps de treball, doncs aquests no poden quedar exclosos. També s'ha de mirar, doncs, com es fa per adaptar i amb fórmules. Al final, si baixem a la realitat, què ens trobem? Doncs que aplicar-ho setmanalment és mitja hora cada dia. És a dir, si una empresa té dificultats per adaptar un procés productiu o una activitat econòmica per reduir mitja hora cada dia, fins i tot aquelles d'atenció al públic, jo crec que això és perfectament factible. Si ho situem doncs en còmputs anual, doncs sortirien, doncs, aproximadament, doncs, com ha sortit en algunes d'allò, entre 12 i 14 dies. Per tant, és perfectament adaptable, entenent la mitjana que tenim de jornada i el procés, doncs, que hi hagi. Durant així quatre xifres, la jornada de 40 hores són 1.826. 38,5 són 1.752 i 37,5 són 1.706. Això, fet de manera mixta o aplicant setmanal o aplicant còmput anual, no estem parlant de cap cosa impossible. Una altra cosa és que el que nosaltres diem, que evidentment les 37,5 és un camí a les 35 i que el nostre objectiu sindical són les 30, són la jornada de 32 hores i els 4 dies a la setmana. Que això continuem, igual que vam fer, doncs, en el seu moment, el del salari mínim interprofessional, que va ser la UGT de Catalunya el 2006, que va començar la campanya, que era 1.000 euros, que era salari mínim 1.000 euros, que en aquell moment els 1.000 euros era el 60% del salari mig, no? Encara no hi hem arribat al salari mig, sí que hem arribat als 1.000 euros, estem a 1.100. A nivell de l'Estat seria 1.200 i escaig l'aplicació del salari mínim interprofessional i a nivell de Catalunya estaria a prop ja dels 1.400. Per tant, són propostes que nosaltres seguirem evolucionant. Teniu desglosat, doncs, pròpiament a l'informe, amb les dades que us he anat donant, amb les dades, doncs, que surten de mitjana, amb l'afectació, doncs, del 70% de la gent, doncs, que està treballant a Catalunya. Tenim, com us deia, les jornades mitjanes i els pics, i tenim ja, per detallar, tampoc no m'hi allargaré molt, perquè després en les preguntes podem entrar, però
hem començat a fer una segmentació per estudis i gènere, no? I ja veiem en el propi informe que ja es produeixen ja certes desigualtats, no? I per tant, en funció dels estudis, no? Les mitjanes, això són dades que hem treballat de la EPA, no? I per tant, que van sortint, ja veiem que hi ha certes diferències. Amb estudis superiors hi ha una punta, doncs, en funció de tant de, en aquest cas, del gènere, que és diferent. Si veieu, podia sortir, no? És a dir, els homes fan unes jornades mitjanes més altes, no? No és que els homes estiguin discriminats, no? Sinó que aquí en el fons es veu els elements, no? Que situem moltes vegades de bretxa salarial o les dificultats, doncs, de conciliació de moltes dones que fan que facin, no? Acaba sortint fins i tot en les jornades mitjanes, no? En la taula aquesta, és la de la pàgina 7, la que estic mirant ara, que combina al mateix temps el que és formació i gènere, no? I per tant, veiem, doncs, que aquí, doncs, hi ha un esbiaix de gènere que situat en el context en què estem, ja us dic, no és que els homes treballin més, doncs, perquè, no? Perquè vull estar potencialment discriminat, sinó que és el que ve derivat, doncs, de la bretxa salarial i d'altres situacions, i evidentment també a vegades, doncs, pels sectors d'activitat, no? Si passem a la pàgina 8, aquí tenim, no per estudis, sinó per sectors d'activitat. Per sectors d'activitat, tant les qüestions, doncs, pel sector, i també dividit, separat per gènere. I també veiem el maïs, bueno, i veiem una cosa, doncs, que és ja la que havíem anat situant, no? Que els sectors que per conveni col·lectiu també, evidentment, tenen jornades més altes, no? Són els que tindrien més impacte, i per tant el que és el comerç, hostaleria i el sector de transports i logística són els que es treballen més hores, doncs, comparat amb altres sectors més industrials o amb sectors relacionats en el servei públic. Per tant, que també són aquells sectors, doncs, que estan més precaritzats, que tenen la pròpia precarietat laboral que tinguin, els salaris baixos i jornades més altes, per tant, també estarien beneficiats. I després hem analitzat, a partir de la pàgina 9 i 10, entrem pròpiament en l'altra dada, és a dir, aquí tenim informació de dos fonts. Una és EPA i l'altra és l'anàlisi dels convenis col·lectius que afecten a Catalunya. Que quan mirem les dades globals d'afectació i cobertura de treballadors, quadren. I llavors és quan veiem que per convenis col·lectius pràcticament no en tenim molt pocs que estiguin per sota de les 37 i mitja. Estic a la pàgina 11. Us hem posat unes mitjanes on teniu lo del 86. A la pàgina 10, a dalt de tot, és on teniu lo del 86% que he dit dels convenis col·lectius. És a dir, dels 283 convenis col·lectius que afecten a Catalunya, 242 estan per sobre de les 37 i mitja, 41 per sota. Aquí tenim alguns. Us poso un exemple d'un conveni que està per sota i que podríem dir que és trampa, que és el del lleure educatiu. El conveni del lleure educatiu, doncs, pel tema dels menjadors escolars, no? Per temes comuns, està per sota de 37 i mitja. No és perquè sigui un sector potent que ha fet una lluita, no? Que ha aconseguit estar per sota, sinó és perquè l'activitat d'aquest sector, doncs, és inferior. Per tant, no estaria dintre les virtuts com a conductor. Us poso aquest, i també hi ha el del CISCAT, que és el de la sanitat concertada, que aquest sí que està per sota de 30, està a les 37 i mitja. Aquest sí que és una lluita sindical, si recordeu, no? Que hi ha el procés, doncs, ara jo crec que ja deu fer 2 anys, però el temps passa ràpid, que vam fer el tema de l'equiparació amb els treballadors i treballadores de l'ICS, no? Aquest sí que és, però si mireu l'altra immensa majoria, tots estan per sobre de les 37 i mitja. Tenim una dada que ja l'hem anat desglosant amb algunes assemblees, activitats que he anat fent arreu de Catalunya,
que és la taula dels que es negocien pròpiament a Catalunya per províncies, per veure quina és la realitat catalana, que és el segon quadre de la pàgina 11 a baix. No? Pues si veieu, de l'àmbit provincial, pràcticament estan a zero els convenis col·lectius que estan per sota de les 37 i mitja, i per sobre de les 37 i mitja n'hi ha molt poques. No? Per tant, aquí es veu una mica el detall també, fins i tot. Perquè ja amb alguns convenis hi ha hagut tendència a anar a fer acords marcs de Catalunya, i hi ha convenis catalans, però encara hi ha molts convenis d'àmbit provincial, que en part és les patronals que no volen fer un procés d'anar cap a convenis catalans, que és una cosa doncs, que sindicalment nosaltres creiem que seria millor. I després teniu, evidentment, a l'últim, doncs, els que hi ha d'àmbit estatal. No? Per tant, amb això faríem el conjunt. No? I després, un annex que hem volgut situar, que no va directament relacionat dintre del que seria estrictament la reducció del temps de treball, però que és el merder que tenim amb les hores extres, no? I amb les hores extres remunerades i no remunerades. Que aquest també és un impacte i és una situació de reordenació del temps de treball. Hi ha en algun moment que algunes mitjanes que surten en alguns sectors de jornada de treball, o i fins i tot a vegades també separat per gènere, surten pròpiament a vegades més que la pròpia jornada setmanal que és, perquè hi ha un abús i un abús de la irregularitat de les hores extres, tant les que són declarades com les que no. Recordem, la banca segueix fent aquestes coses que fan, no? I d'altres sectors, el vostre crec que no? El vostre jo crec que les hores extres us les paguen totes. No? Per tant, ja ens entenem, perquè és veritat que en el debat de les hores extres, clar, és que fa gràcia que hi hagi una estadística, no? Això és com lo del frau fiscal, no? És a dir, hi ha una estadística de lo il·legal, no? És a dir, aquí tenim una estadística, no? Com lo del, és a dir, com se sap que hi ha un frau fiscal del 25% si és frau, no? Doncs això és lo mateix, és un frau. Les hores extres no remunerades és un frau, no? Però estadísticament surten, no? Per tant, es permet treballar. Per tant, el debat no només és el tope de les hores extres ordinàries, sinó és recordar que nosaltres, igual que hem guanyat la sentència a nivell europeu de l'acomiadament improcedent, tenim una altra denúncia posada, la UGT, a nivell europeu, perquè les hores extres es paguin i es paguin més que l'hora ordinària, no menys, no? Que això, bueno, farà el seu recurs i esperem que faci el mateix camí que l'altre, no? Però aquí podem veure que, clar, si situem l'impacte que podia tindre les hores extres, no? Aproximadament, no? Les hores extres es fan a Catalunya, suposarien més de 45.000 llocs de treball perduts a Catalunya. Si fem el còmput, no? I distribuïm en jornades de treball, en les hores extres podien crear 45.000 llocs de treball. Junt amb una altra dada que hem situat, que és que reduir la jornada a 37 hores i mitja també de manera directa, si la distribuïm estricta, podia crear 82.000 llocs de treball. No? Això més doncs, altres sectors que puguin crear llocs de treball, podem estar parlant de que la reducció del temps de treball pot crear més ocupació. I si entréssim doncs, en la regulació dels extres, que és un tema secundari, però ho hem situat també per veure l'impacte, perquè no només estem parlant que la gent fa les 40 hores, sinó que hi ha molta gent que està fent moltes més d'aquestes hores i que moltes no són remunerades. Per tant, també en el debat hi hauria de ser. Estem parlant de temps de treball i estem parlant de temps de vida. Per nosaltres, la reducció de la jornada de treball no només és treballar menys i treballar millor, millors condicions de treball, sinó que és viure millor. És a dir, és un nou plantejament que crec que cal en els nous temps situar, que és poder doncs, disfrutar de la vida, no? I per tant que això ens pugui permetre el de treballament, doncs poder gaudir més del nostre entorn i de les nostres millores, el podem fer i no estar pensant doncs, en el treballar hores i hores extres i hores ordinàries i distribucions irregulars de jornada, perquè aquí hi ha l'altre element. Quan entréssim aquí doncs, en altres qüestions, en el temps parcial, en l'aplicació de la llei, com nosaltres ho plantegem, és la persona que té una reducció de jornada
o fa en funció de la persona, perquè en alguns casos doncs, són drets adquirits, no? Com les reduccions de jornada de maternitat o d'altres, si ha de cobrar el mateix, se li ha de baixar la jornada. Si ha de tindre la mateixa reducció de jornada que tenien les hores, se li ha de pujar el salari. Per tant, hi ha d'haver una adaptabilitat. No, aquí no només estem parlant de la gent que està a jornada completa, com baixes la jornada, no? Mantenint salari, sinó en l'equivalent quan hi ha jornades que no són completes, que sabem que en molts sectors d'activitat alguns producte doncs, de drets, com els permisos que hi poden haver, no? de maternitat o d'altres, però d'altres és en tot el treball doncs, que hi ha en certs sectors a temps parcial i que després hi ha molts d'aquests abusos d'hores extres, també s'ha de fer la mateixa aplicació. Si es manté la jornada reduïda, en el número d'hores se li ha de pujar salari. Si es redueix, perquè anem contra un còmput anual que ja no és de 40, sinó de 37,5, has de pujar salari. No? Per tant, també són qüestions que en el debat legislatiu també han de quedar cobertes. No? I jo em sembla que he fet ja bastant de rotllo, crec que no m'hi he deixat res, per tant...